Avui ens visita Rocaumbert, una entitat que s'encarrega de mantenir viva a la Garriga la festa tradicional dels Tres Tombs. Enguany han aconseguit omplir els carrers del poble de carros i cavalls. Ells són l'associació Tres Tombs de la Garriga. Parlem amb ells. Benvinguts a l'entitat. Avui ens acompanya en Lluís Mitjavila. Ell és membre de l'associació Tres Tombs de la Garriga. Lluís, benvingut. Moltes gràcies. Comencem parlant de l'acte que vau fer just el cap de setmana passat, els Tres Tombs, una de les cites més tardanes de la comarca, però, sí. Però bueno, finalment els Tres Tombs de la Garriga, com va anar? Molt bé, molt bé. Vam tindre un dia esplèndid, el qual acompanya molt, i després pues, vam estar al voltant dels 40, 45 cavalls, no, 45 carros i uns 100 i pico cavalls. Feia bon temps, com tu dius, perquè el dia anterior no va acompanyar de la mateixa manera. No, va ser un cap de setmana dur, però en canvi el diumenge vam tindre sol tot el dia i un dia perfecte que va acompanyar, perquè hi ha que pensar que la festa dels Tres Tombs és llarga, eh? No és només el passant. És tot el dia, després expliquem. Deies més de 40 carros, cavalls. Sí. Explica'm una miqueta quina participació veu tenir. També sé que teníeu una sorpresa especial, una diligència de segalers. Una mica, qui ha vingut aquest any als Tres Tombs de la Garriga? Bé, els Tres Tombs de la Garriga hi ve bastanta gent de bastants pobles, en el sentit en que quan es comencen els Tres Tombs nosaltres anem passejant pels pobles, cada cap de setmana anem amb alguns Tres Tombs i després ells tornen la visita. No hi ha que oblidar que avui en dia hi ha els carros que hi ha i el que fem és, tots som grans aficionats als carros i per tant tots procurem anar al màxim de pobles que podem. La Garriga, per sort, des de sempre és un poble que sempre ha tingut bastanta activitat, hem arribat a tindre més de 60 carros en alguna ocasió i sempre també procurem portar alguna sorpresa. L'any passat vam portar el carro de l'Adam. Enguany han portat el carro dels segalers, que és una novetat, a més, i van poder posar nanos d'un col·legi a dintre i van gaudir de la passejada de manera diferent. Com ho aconseguiu, aquestes coses? Perquè m'imagino que són difícils de trobar, no deuen haver-hi molts carros d'aquest tipus, no? No n'hi ha gaires, per això no tots els anys, però procurem cada any portar algun tipus de carro sorpresa. Això són els contactes que té el senyor president, que té forces contactes i que procurem, això sí, són carros que els tenim que subvencionar i això ho fem gràcies a les botiguers i a l'Ajuntament de la Garriga que ens aporten algunes donacions i podem subvencionar. No és que els hi paguem exactament, sinó que subvencionem els transports, que sempre són cars. També hi havia la secció d'hípica dels Mossos d'Esquadra. Això també són un clàssic de cada any o era novetat aquest any? No és novetat aquest any, però em sembla que és la segona o tercera vegada en els últims temps que venen, perquè si vinguessin cada any tampoc seria novetat, així que procurem anar alternant i portar alguna novetat. En el seu cas anaven a cavall sense cap carro, no? Anaven a cavall i després hi havia la parella que anaven amb carro, que més o menys representaven els que, no només els cavalls, sinó representaven també que participaven a la festa dels Tres Tombs com a traginers. Com s'organitza tot això? Que m'imagino que deu portar una feina al darrere. Explica'm una mica tot allò que nosaltres potser no veiem, no? A veure, la feina es comença cap al mes de novembre, hem de començar ja a preparar els Tres Tombs. Perquè no sabem exactament quan serà, en quines dates serà la festa, però ja hem de començar amb l'organització, posar-nos en contacte amb els carros, veure novetats que puguem portar, posar-nos en contacte amb la gent per fer una distribució dels temps i de les activitats. Hi ha que tindre en compte que els Tres Tombs inclou una exposició dedicada a la pagesia i als cavalls que fem tots els anys cap al mes de febrer a la Garriga. Després hi ha que organitzar els carruatges, hi ha que organitzar amb l'Ajuntament, que tenim una gran col·laboració, però s'ha d'organitzar el passant
i s'han de recollir, això que deia, s'han de fer les activitats de, per les tendes, les botigues, l'Ajuntament, les negociacions, per a veure quin pressupost tenim per poder portar aquests quatre carros que se'n surten de la normalitat. Què significa una mica aquesta festa pel poble de la Garriga, no? Què són els Tres Tombs? La festa dels Tres Tombs a la Garriga és una festa important, perquè és una festa que d'alguna manera dura tot el dia. Hi ha que pensar que el dia dels Tres Tombs es comença a les 9 del matí al parc de Pinatons, on es fa la inscripció dels carros, es fan els esmorzars, allà després es munten tots els carros i després ja pots començar la passejada. I això és al voltant de dos quarts d'onze, a les dotze. Procurem que acabi cap allà a l'hora i mitja, dues, i després fem un dinar. Vull dir, fem un dinar amb els participants que volen apuntar-se, etc. També fem un dinar i acabem, perquè el dinar després té ball, així que acabem quan ja estan tots esgotats. Tot el dia sencer. Sí, sí, és tot el diumenge. La part més tradicional per això és la passada davant de l'església, no? Explica'm una mica com es realitza aquest moment i què és el que feu. Té com dos parts. La passejada, el moment de passar per davant de l'església, li fem honor als Tres Tombs, a on va les autoritats, va el traginer, que és un dels que se li fa l'homenatge en aquesta festa, va el sant, i van el que diem el capità, l'abanderat i els cordoners, que són els que aguanten la bandera, perquè la bandera és bastant pesada i bastant alta. I aquests fan els Tres Tombs. Després de que han fet el tercer tomb, ja venen la resta de carros i ja, llavors ja fan la passejada per davant de l'església. Allà tenim un speaker que té el llistat de tota la gent que ve, els carros, diu el nom, diu el que fan, i la gent que passa per allà davant, a més, aprofita per fer alguna exhibició. Fa alguna cosa, no? Alguna cosa. Amb les de carros, justeta, perquè l'espai és el que és, però els que venen a cavall, que aquest any vam tindre unes 100 muntures, doncs hi ha que pensar que aquests fan autèntiques virgueries. De fet, fem també un concurs de fotos, no ho he dit, però fem un concurs de fotos basat en les fotos que es fan en el passant. I allà és on venen gairebé la majoria dels que fan les fotografies, perquè sempre hi ha algun cavall que fa alguna virgueria, saps? El ginet, ajudat amb el cavall, fan alguna volta, alguna virgueria d'aquestes, i la gent s'ho passa molt bé. Aquesta primera part més institucional, la que em comentaves, doncs els abanderats, els cordoners, els Tres Tombs reals, les tres voltes, explica'm una mica com escolliu les persones que són les abanderades, les persones que són els cordoners, quina és l'organització o com s'escull qui ha de tenir aquest càrrec, no? Que m'imagino que és important també per qui ho fa. Sí, sí. Home, jo crec que sí, però és un bon homenatge. El traginer l'escollim entre la gent gran que hi ha dedicat la vida a treballar a la Garriga i que tota la vida ha viscut allà i que d'alguna manera procurem també que hagi tingut relació amb el camp. Els abanderats i el capità, procurem, sempre que es pot, procurem que sigui d'alguna família, que també sigui tradicional i que també tingui el món del cavall, perquè ha d'anar muntat a cavall, i que tindrà relació amb el món del cavall. Són la gent que, d'alguna manera, és el que sempre hem dit, els Tres Tombs és homenatge tant a les persones que en el seu temps es dedicaven al transport, amb carro i cavall, com els propis cavalls, mules, ases, els que han fet possible que... Jo crec que no oblidem que estem on estem gràcies a ells. Ara hi ha camions, però antigament es feia així. Jo he tingut un familiar que baixava fustes amb carro. Com està la salut d'aquesta festa? 100 muntures em sembla molt, vull dir, m'imagino que en aquest sentit esteu satisfets, però sí que és veritat que cada cop hi ha menys gent que tingui cavalls o menys gent que treballi amb ells, no? O carros, etc. Llavors, no sé, com es viu una mica des de dins aquesta festa i la continuïtat de la mateixa? En aquests moments jo la visc amb optimisme, en el sentit en que durant un temps encara està viva, perquè la generació nostra
Això ho portava molt endintre i ho ha respectat. Em preocupa més de cara al futur. De cara al futur sí que li veig preocupació. No només en quant als carros i als cavalls, sinó en quant a les pròpies associacions dels Tres Tombs, sobretot a les zones ja més properes a la ciutat, sí que em preocupa la renovació. Als cavalls no hi haurà problema, perquè hi ha hípiques, hi ha molta gent que li ha de muntar a cavall. El tema dels carros sí que el veig una mica més complicat, però a mig plaç, tampoc a curt plaç. Perquè vosaltres m'imagino que teniu molta relació amb altres associacions de Tres Tombs, com tu deies, uns aneu a les festes dels altres municipis, sí, no? Sí, sí. Com són o quina és la relació també amb totes aquestes entitats? Molt bona. Les relacions entre les entitats són molt bones. Potser perquè tots som d'una generació també semblant, eh? Però sí, no, no. La veritat és que els que estimem i vivim el món del carro i el món del cavall, tenim una gran relació amb tots aquests temes. No hi ha que oblidar que és la festa dels Tres Tombs. A la Garriga també ja fa 12 anys que estem fent el concurs aquell que hi ha per la zona de carruatges. És a dir, es viu molt profundament i ho vivim amb molta alegria. Com us organitzeu vosaltres? Hi ha gent jove dins l'associació Tres Tombs? Us en falta? Explica'm una mica... Qui sou? Ara comencem a tindre alguna gent jove, ens movem dintre del mateix ambient. Ens falta gent jove de fora. Tornar una mica al món de l'associacionisme que teníem quan jo era jove, i estar en aquell món i participar-hi més, perquè si no queda com molt tancat. I jo crec que s'hauria d'obrir més tot el tema dels Tres Tombs i els homenatges a les coses antigues. De públic per això sí que no us en falta, perquè a la plaça de l'Església almenys les imatges eren molt boniques, no? Hi havia molta gent mirant, molta canalla també. Com va ser el dia en aquest sentit? Molt bé, la festa de la Garriga jo la recordo des de fa molts anys que hi visc, la recordo com una de les festes grans de la Garriga. La gent hi ve, hi participa, hi col·labora. Penseu que a l'associació dels Tres Tombs la munta, però hi ha una quantitat de gent col·laborant i ajudant als Tres Tombs, perquè el recorregut és llarg, impressionant. O sigui, la gent es volca amb la festa dels Tres Tombs. I l'Ajuntament... Per descomptat també, que si no, no, sí, per suposat, hi participa posant els mitjans, col·laborant amb el passant, inclús facilitant tot el tema que es pot produir de problemàtica del trànsit. L'Ajuntament hi col·labora moltíssim. Parlant de les problemàtiques i del trànsit, recentment ha succeït, doncs, un cavall va morir en Tres Tombs. Per desgràcia, sí. Parlàvem just abans de començar l'entrevista, no? Què n'opineu vosaltres? Perquè sí que és cert que hi ha molta gent que no volen que continuïn els Tres Tombs a molts municipis. És un fet d'actualitat que tampoc no us afecta directament, eh? Però com a associació, què en penseu? Aquest és un tema que, com a associació i inclús individualment, diria, nosaltres pensem que no oblidem que és un homenatge als animals. He estat parlant tot el rato d'homenatge als animals. Pensem que accidents, malalties, passen a la gent, passen als animals, passen a tot. Una qüestió és el maltractament animal, al qual estic absolutament en contra de qualsevol maltractament, no només dels animals, de qualsevol maltractament. I això no té per què estar, però no té per què estar manifest amb els Tres Tombs. És més, jo estic convençut que els que participen als Tres Tombs estimen els animals. Entre altres coses, per això que parlàvem, és un homenatge amb ells. Que pot haver-hi algun cas individual? Bé, doncs que aquest cas es miri i es controli. Però això passa en qualsevol tipus de violència. Ara, la festa en la qual el nostre principal homenatge és als animals, precisament, jo crec que això, les associacions aquestes s'han de respectar molt. Pensem una cosa, a la Garriga i a molts pobles es fa la benedicció dels animals de companyia el dia de Sant Antoni, però perquè aquests animals en concret puguin tindre la seva festa especialment per ells, ens ho distribuïm per poder tindre una festa com Déu mana.
Parlant de dates, sou els més tardans o un dels més tardans de la comarca. Com és això? Perquè m'imagino que hi ha molta gent que no sap perquè cadascú celebra un dia diferent, no? El dia oficial és Sant Antoni, com tu deies. Bé, perquè tal com ens anem acostant més a les zones industrials, hi ha menys cavalls i menys carros. Mm-hmm. I com deia abans, nosaltres durant tota aquesta època anem als diferents pobles, després els diferents pobles venen aquí, per tant tenim una qualitat, una quantitat de carros, gràcies a que ho anem fent distribuït. A lo millor féssim a la Garriga et podríem tindre 7, 8, 10 carros. Mm-hmm. Féssim en un altre poble, doncs estarien igual o pitjor. En canvi, d'aquesta manera podem fer una representació maca, podem fer una festa maca i que la gent disfruti i mantindre viva tot aquest caliu de la festa dels Tres Tombs. Uns aneu als pobles dels altres. Totalment, no? Totalment. Mm-hmm. Anem a... Bueno, acabem el dia de Sant Joan. O sigui, que ara encara teniu feina. Sí, sí, encara ens batem amb feina. L'últim anem a Sant Joan. Perfecte. Penseu ja en l'any vinent o us espereu acabar la ronda de visites d'aquest any primer? No, ens esperarem acabar la ronda de visites aquest any perquè, a més, ens interfereix també una mica això que comentava cap al mes de setembre del concurs de carruatges, uh-huh. Però això no vol dir que ja es comencem a moure, a veure, sobretot, a veure quina sorpresa podem portar l'any que ve. Doncs l'esperarem. Lluís, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Gràcies també a vosaltres per haver-nos acompanyat en aquest Entitats i ja ho sabeu, us deixem amb el reportatge d'aquesta setmana. Pot semblar l'inici d'una visita guiada pel Teatre Auditori de Granollers, però és així com comença Deixeu-me en pau, només tinc 15 anys. Una proposta d'Arsènic Espai de Creació que s'ha fet al Teatre Granollerí i que explica la història d'una jove que es diu Auditori i que compleix 15 anys. És l'aniversari de l'Auditori, que té 15 anys, que és una nena que treballa aquí, que és una directora d'escena com molt virtuosa, tot i la seva edat, i llavors a partir d'aquí coneixem una mica tots els conflictes i totes les relacions que es poden mantenir dintre d'un teatre i a l'hora d'una producció, fent un recorregut pel propi teatre. Xxxt! Auditori, han vingut els actors i t'estan esperant! L'espectacle dirigit per Marta Otín i Dulce Antòmic recorre diversos espais del teatre i la història es desenvolupa en 7 escenes diferents, amb la participació d'un total de 54 actors. Perquè tu no estaves controlant! Perquè m'has dit idiota i no sé quines coses més! Perquè ho ets con i no controles entrades! I vostè vol fer el favor de parar de riure? Té l'entrada o no té l'entrada, senyora? Vostè s'ha colat. Aquesta era la primera vegada que s'enfrontaven a una obra de teatre en moviment feta en diversos espais. Que li digui res més? Ah, sí. Digue-li que estic molt content d'haver-me alliberat. Ha estat una experiència brutal, tant a nivell artístic com a nivell personal, sobretot a nivell personal i a nivell social, que bueno, hi ha molta gent que s'ha conegut i jo penso que aquests projectes no només serveixen per fer teatre, sinó perquè la gent que li agrada el teatre i li agrada fer teatre es pugui conèixer. Per què no poden actuar al teatre? Ai, deixeu-me en pau! Però nena, dimarts que ve tens festa. No treballaré més! La d'aquest dissabte havia de ser l'última de les 15 funcions programades. La resposta de la gent ha estat molt positiva i en tots els passis s'han exhaurit les entrades. És per això que per aquest dijous dia 30 es programen 3 sessions més d'aquest espectacle, que ja han vist més de 450 persones.